El de Gràcia preguntava què és això del Pla Zapatero, que aquests dies se'n parla tant. Això és una mesura d'anticrisi que ha impulsat el govern espanyol, que es diu Fons Estatal d'Inversió Local, i que consisteix en injectar bastants milions d'euros en els ajuntaments perquè puguin fer obra pública. Això que s'ha presentat com una mesura anticrisi, des d'Esquerra Republicana pensem que no deixa de ser un pedaç més a la crisi d'aquests que el president del govern espanyol ja ens té bastant acostumats. A Barcelona és veritat que implicarà una entrada de recursos importants i la ciutat tindrà aquest any el major grau d'inversions de la seva història, però això no és només degut al fons Zapatero, sinó és gràcies a la influència d'Esquerra Republicana en la negociació dels pressupostos, que ha fet que la inversió de la ciutat passés del menys 0,6 que estava previst a més del 4%. Per tant, gràcies també a la influència d'Esquerra en el pressupost, Barcelona invertirà aquest any, un any difícil, un any de crisi econòmica, com mai s'havia invertit en obra pública a la ciutat de Barcelona, i no només en obra pública sinó també en d'altres polítiques com són l'adquisició de sòl o d'habitatge per ús públic. En tot cas, nosaltres no compartim les bonances que ens expliquen d'aquest Pla Zapatero. Creiem que no soluciona de cap manera els problemes de finançament que arrossega Barcelona, és a dir, el finançament de l'Estat que ha de rebre la ciutat de Barcelona encara està pendent, la carta municipal que parla del finançament encara està pendent de resoldre, no crea ocupació de qualitat, moltes de les persones que seran contractades, la seva feina només durarà setmanes o durarà uns pocs mesos, i en tot cas el que nosaltres sempre parlem des d'Esquerra Republicana, el model de ciutat. Els ajuntaments han hagut de presentar en poc més de 50 dies les propostes d'actuació per la ciutat. Per tant, no es deixa planificar en els ajuntaments, això no ajuda a crear un model de ciutat i sobretot tornem a invertir en aquells sectors que s'han demostrat sobredimensionats i que ens han portat a la crisi econòmica que estem vivint.